Vila, que en aquests moments comença a caminar pels carrers de Girona i que al voltant de les 6 de la tarda arribarà a Plaça Catalunya per donar la benvinguda a les llums de Nadal. És un acte popular que feia l'any passat no es va poder celebrar a causa de les restriccions de la pandèmia i aquest any torna. I torna, ja ho veieu, amb molta energia, amb un ambient molt festiu, amb moltes ganes de tornar a la normalitat i sobretot de recuperar el Nadal. Aquí tenim uns nens a veure que ens expliquin per què han vingut. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Com et dius? Roger. Roger, per què has vingut a l'encesa de llums de Nadal? Bueno, perquè m'agrada molt la música navideña, oi? Perquè feia molta il·lusió. Fa molta il·lusió, eh? Ja tens a punt la carta als Reis? Sí, bueno, la tinc quasi feta. Quasi, quasi. Doncs som-hi. Molt bé, gràcies, adéu. Estem amb tots els nens que segueixen amb molta il·lusió aquesta cercavila que en aquests moments està recorregent el carrer Migdia. Bona tarda. Bona tarda. Com et dius? Martí. Martí, escolta, ja torna el Nadal a Girona. Sí, m'agrada molt el Nadal. T'agrada molt? Què és el que t'agrada més de Nadal? Els Reis. Els Reis, els Reis. Ja a punt pels Reis? Ja tens el fanalet a punt? No. No, i és que ara recorrem aquests carrers, Martí, que... Sembla molt, quan recorrem la cavalcada dels Reis, no? Ens fa una mica en retorn aquest esperit nadalenc que l'any passat, doncs, per la pandèmia no vam poder celebrar massa. I explica'ns què és el que t'agrada més de Nadal. Bueno, estar amb la família, els amics, poder obrir els regals en família, la cavalcada... Perfecte, doncs moltíssimes gràcies. I aquí el que veiem... Oh, hola! Bona tarda! Hola, hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Estem en directe per Televisió de Girona. Ha vingut aquí a veure l'encesa de llums, eh? Sí, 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 perquè el meu nano està allà tocant. Vale, el nen toca l'orquestra, ara estan amenitzant doncs, aquesta cercavila que ens està conduint directament a Plaça Catalunya. Ja es comença a respirar aquest ambient nadalenc? Sí, i això ja ajuda molt, no?, aquesta música al carrer. Això ajuda molt, perfecte. Doncs nosaltres continuem seguint aquesta rua, gràcies. Nadala, fum, fum, fum. Hola, bona tarda. Hola. Escolteu, ja arriba Nadal. Avui és el dia que s'encenen els llums de Nadal, que esteu nerviosos. Sí. Sí. Com us dieu? Blai i Laia, som germans. Sou germanets, molt bé. I escolteu, què és el que us agrada més de Nadal?
El tio i els Reis. El tio i els Reis. Hola, i tu com et dius? Ui, ara la vergonya del directe. Escolteu, i quina és la vostra Nadala preferida? A veure si la tocaran avui. La cançó? La cançó de Nadal preferida. Quina us agrada més? El tio, el gran tio, que has menjat cebes i aix, has dormit ben abrigat amb la manta fins al cap. I ara és l'hora de cada un no pararem de picar. Per Nadal cantem cançons, per Nadal anem. I ara és l'hora que no pararem de picar. Som la colla. Molt bé, moltes gràcies. Doncs ja ho veieu aquí pels carrers de Girona, ambient nadalenc al 100%. Nosaltres anem seguint aquesta cercavila, que ara arribarà aquí a la plaça del Carlemany. Avui aquí? Pues fa unes hores he sortit de l'escola i hem vingut aquí a jugar i vaig sentir, hem vist la policia i hem vist aquest amb els tambors allà. Ens han cantat la cançó, no sé cantar. I ara ja comencen a cantar Nadales, a tocar Nadales, perquè avui, sabeu què passa? Encenen les llums de Nadal. Per tant, tots a plaça Catalunya que veurem com s'encén aquest arbre gegant. Adéu, nois, gràcies. Escolteu, heu vingut aquí a escoltar Nadales? Sí. Quina és la vostra Nadala preferida? A mi la segona. La segona. I aquestes que toquen ara què us sembla? Així més modernetes, amb més ritme? Sí. Us agraden a tots aquestes? Sí. Escolteu, què és el que més us agrada de Nadal? No sé. És difícil, no, triar una cosa? A regals. Molt bé, escolta, a veure si balleu una mica el ritme de les Nadales.
Doncs aquí tenim un altre grup de nenes que tampoc s'han volgut perdre aquestes cançons de Nadal. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Què us sembla aquesta música que està una mica tornant aquesta alegria nadalenca? Molt bé, molt divertida. Us agrada, molt divertida. Són unes Nadales també molt modernes, no? Sí. Quina és la vostra Nadala preferida? Jingle Bells. Jingle Bells, carai, molt bé. I la teva? Jo no en tinc. Tu no en tens, una mica totes, no? Molt bé, anar-les escoltant totes. Molt bé, doncs ara seguireu fins a la plaça Catalunya, que sabeu què faran ara, encendrant l'arbre de Nadal. Hi ha nervis o què? Sí. Sí, no? Vale, molt bé, doncs ara ens veiem a la plaça Catalunya. Adéu. Doncs nosaltres seguim aquest recorregut i ara veurem a veure si podem parlar amb un dels membres de la Girona Marching Band, que és qui està posant tot aquest ambient nadalenc aquí en aquesta rua. A veure, hola, bona tarda. Bona tarda. Escolta una cosa, vosaltres esteu posant tota aquesta banda sonora a la cercavila d'encesa de llums de Nadal. L'any passat no es va poder fer aquesta cercavila. Com us sentiu de tornar als carrers aquest any? Doncs és molt guai, perquè és una experiència molt xula, que és guai de gaudir, doncs està bé això de tornar-hi. L'any passat no ho vam fer amb un camió de cercavila, perquè la gent no s'aglomerés tant i també va ser xulo, però això de retornar a peu també és guai. Perfecte, em sembla que els teus companys t'estan esperant. Quina serà la propera cançó que tocareu? No ho sé, ara ho veurem. Ara serà sorpresa. Perfecte, doncs som-hi. Veiem ja per aquests carrers de Girona és gent que comença a ballar perquè està tornant aquesta alegria nadalenca. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Bona tarda. Digues, hola. Hola. Per què heu vingut aquí a l'encesa de llums de Nadal? Home, teníem moltes ganes, perquè l'any passat no vam poder venir i aquest any oi que sí que teníem moltes ganes de veure com s'engeguen els llums de Nadal. Ja en tenim ganes? Sí. Sí? Ara hi ha nervis perquè ara a la plaça Catalunya d'aquí pocs minuts s'encendrà aquest arbre gegant de Nadal que ens donarà aquest tret de sortir d'aquest compte enrere a les festes de Nadal. Què és el que espereu per aquest any nou i per Nadal? Què és el que et fa més il·lusió del Nadal, l'abril? Que engeguin els llums. Que engeguin els llums, et fa molta il·lusió, oi? Perquè què vol dir que engeguen els llums? Nadal. Que s'acosta el Nadal, oi? Sí. Sí, tenim ganes, eh? Sí. Sí? Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Ja queda poquet per Nadal, així que anem a acabar de veure aquesta encesa de llums. Hola, bona tarda. Sí, anem junts. Anem junts. Mira, vosaltres també amb tenir un petit, també amb nervis de tota la família veniu sí, aquí. Sí, amb moltes ganes. Perfecte, clar, l'any passat els petits poc record potser sí, en tenen perquè... Sí, com que no hi va haver per res, no... Vam veure com s'encenien els llums de cop i volta i ja està. Escolta, no sé si hi ha de moment, amb les estructures que veiem fins ara, que no estan encara enceses, si hi ha algun carrer que ja es comença a perfilar com el vostre preferit per Nadal. Home, la bola aquesta d'aquí ens fa molta gràcia, la veritat. Us fa molta gràcia. Per tant, sí. Tenim un possible carrer candidat. Hola! Hola, bona tarda! Hola. Com us dieu? Jo, Jack. I jo, Emma. Molt bé, escolteu, que esteu nerviosos perquè encenguin els llums de Nadal. Sí, sí. Ja teniu algun carrer preferit? Sabeu quin serà el vostre lloc preferit, ja? Sí. Sí? Sí. Molt bé. Hola. Hola, bona tarda. Digue-li hola.
estàs nerviosa per les llums de Nadal que estan a punt d'encendre? Que sí? Que has vingut aquí amb la mare. Hola! Hola! Molt bé, escolteu, i per què heu volgut venir les llums de Nadal a l'encesa? S'ha d'aprofitar, no? Finalment fan alguna cosa interessant per les famílies, doncs s'ha d'aprofitar, i més aquestes èpoques i tant. A més, us direm un petit secret a tots els nens que ens esteu veient, que és que quan arribi la Cercavila a plaça Independència hi haurà un berenar popular. Què us sembla, això? Sí, guai! Sí, guai, molt guai! Molt bé! Molt bé, doncs escolteu, ens veiem d'aquí una estoneta a plaça Catalunya. Tots cap allà! Doncs som-hi, nosaltres ara recuperem aquí la comitiva de la Girona Marching Band, que ja queda molt poc perquè arribi a plaça Catalunya. Falten pocs minuts, l'alcaldessa doncs farà un breu discurs i hi haurà un cant de Nadales. Hola, bona tarda. Hola, què tal? Què, ara esteu arribant ja a plaça Catalunya? Hi ha nervis per aquesta encesa de l'arbre? Una mica, aquest any sembla molt bonics. Sembla molt bonics. Escolta, hi ha alguna decoració, algun carrer que ja vegis que serà el vostre preferit, aquestes festes? Jo penso que el de davant de l'escola, allà a la plaça de l'Hotel Carlemany, que hi ha una bola de Nadal, que s'hi pot passar per sota, i en principi aquesta ens ha agradat molt. La bola de Nadal, de fet, hem de dir que s'està convertint en una de les preferides dels que participeu avui en aquesta cercavila, eh? Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies. A vosaltres. Hola, bona tarda. Hola. Escolta, ara vens aquí a l'encesa de Nadal, hi ha nervis? Sí. Què és el que t'agrada més de Nadal? M'agraden molt les llums de Nadal i també quan ens despertem i trobem els regals. Ah, escolta, i ara confessa, ara que no es veu ningú, ja has començat a menjar algun torró? Encara no. Encara no, molt bé, encara no, perfecte. Doncs així anem cap a la plaça Catalunya. Tens els teus pares per aquí, eh? Ara vens amb tota la família. Mira, que és la teva germaneta. Sí. Hola, bona tarda. Hola. Què tal? Bé. Escolta, què és el que t'agrada més de Nadal? Quan venen els Reis. Quan venen els Reis és el gran moment de Nadal. Escolta, que t'has portat bé aquest any. Sí. Sí? Molt bé, doncs escolteu, doncs ara anem a veure a la plaça Catalunya que ens diuen que cantaran Nadales. O sigui que tots aneu afinant la veu per cantar Nadales. A veure que ens en voleu cantar alguna mentre... Nadales! El 25 de desembre, fum, fum, fum. El 25 de desembre, fum, fum, fum. Blanquet, rosi, blanquet, vinc a la Verge Maria, que ha nascut a l'establia, fum, fum, fum. Molt bé. Bon Nadal. Exacte, dieu bon Nadal a Girona, que ara sortiu a la tele. Bon Nadal, Girona. Bon Nadal. Doncs ja ho veieu, bon Nadal, Girona. Nosaltres ens anem acostant, que l'alcaldessa doncs, ens espera en breus minuts aquí a la plaça Catalunya. I ja ho veuen, comença el compte enrere pels dies de Nadal. I ja ens apunten molts nens que el seu moment preferit és aquest matí quan es desperten, matí de Reis, que estem recorrent, de fet, aquests carrers que recorre també la cavalcada de Reis, per tant, molts nens els hi troben símils. Doncs ara ens anem acostant al que serà el moment àlgid en aquest arbre gegant que donarà per fi el tret de sortida a les festes de Nadal. Jo vull veure. Hola, bona tarda. Bona tarda. Ara no s'esperava això, eh? És que anàvem per aquí caminant i la sentíem entonar perquè és Nadal i estic content. O sigui, aquestes cançons ja, de fet, fan Nadal, eh? Fan Nadal. Avui ja celebrem el Nadal completament. Deixem ja inaugurat el Nadal avui. Ja ha començat a menjar torrons, vostè? No. Encara no. Encara no, però a partir d'ara ja tot s'hi val, eh? Ja. Començarem a fer el rebost. Molt bé, perfecte. Hola. Hola. I anem cap a plaça Catalunya, que ja queda poc. Estem a punt d'arribar, vinga. Okay. Som-hi tots, fins ara. Bye. Adeu. Adeu. Adeu.
Doncs som-hi cap a Plaça Catalunya. De fet, ens queden només uns metres i aquí ja comencen a haver-hi molts curiosos, molta gent doncs, que encara no s'havia unit a la cercavila, que ara comença a arribar i aquí ja comença a estar ben ple per veure aquest tret de sortir de les festes de Nadal.
doncs ja ho veuen, a ritme de la Girona Marching Band arribem aquí a Plaça Catalunya, que serà l'epicentre d'aquesta encesa de les llums. I ara l'alcaldessa de Girona, Marta Madrenes, està a punt de prendre la paraula i donarà oficialment la benvinguda al Nadal. Molt bon vespre a tothom. Avui
comencem a preparar la ciutat per aviat viure un retrobament entre tots, família, la gent que ens estimem, amb aquestes festes que ja venen. Jo només desitjo que tots, que totes, aquests petits que estan aquí davant, que les gaudim moltíssim, que vivim Girona. Vull agrair a la Marching Band i als alumnes de la Moderna que avui ens acompanyin i que ens faran gaudir moltíssim aquest inici de les futures festes de Nadal. Jo espero que tots els alumnes de la Moderna i també tots els que esteu aquí davant ens ajudeu a fer el compte enrere de l'encesa de les llums de Nadal. Que m'ajudareu? Sí, perfecte. Doncs vinga, comencem, eh? Comencem pel 10 i enrere. Molt bé. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ja! Molt bé! Vinga. Bé, i ara els alumnes de la Moderna us cantaran un tema del grup d'animació infantil Els Atrapasomnis, que a més tenim la sort de comptar aquí amb una de les components dels Atrapasomnis, que és la Clàudia, trombonista i cantant, i que avui donarà suport als alumnes de la Moderna i a l'acompanyament de la guitarra de l'Arnau i en Pol. El tema que es diu Avui és Nadal. Si fas triga, fes-ho bé. A punt? Vinga! Sí, avui és Nadal, no? Però ara no ho veig, que m'has fet. Ella ens aparella i fer
I ara ja, per acabar, els alumnes, juntament amb la Girona Marching Band, cantaran un tema molt i molt divertit que esperem que canteu amb tots nosaltres. Segur que la sabeu, per tant, ens agradaria que cantéssiu tots. Es diu "Aquí és Nadal i estic content". Ja estem. Si no voleu que en repetim una, la podem repetir. Només en tenim dues, ens ha donat temps d'això. Però, bueno, la dels Atrapa Somnis una altra vegada, va, que és molt xula. Va, vinga. I d'aquí 5 minuts la Girona Marching Band ja farà un recorregut cap a la plaça Independència, on hi haurà xocolatada per tothom.
Resulta que és un berenar popular, no una xocolatada, encara hi ha més. Vinga, doncs, passarem per la Rambla, oi? Tots cap a la plaça Independència. Bon Nadal! Doncs som aquí amb la Girona Marching Band, que en breus minuts donaran el tret de sortida a la segona part de la cercavila. Bona tarda, nois. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Escolteu, quins temes sentirem en aquesta segona part de la cercavila? Els mateixos que hem tocat abans, no? Aquí és Nadal, les Cookie and Bells, el Fum Fum Fum, el, Fum, Fum, Fum. El Rabadà, el Dimonis Coat i... si no me'n deixo cap, el Nadal Blanc. Molt bé, i com feu aquesta selecció del repertori? Doncs són com les Nadales més famoses que tothom coneixem i doncs vam agafar arranjaments per poder-les fer amb la Marching i doncs les hem portat aquí. Molt bé, quina creieu que és la cançó que més desperta el públic, que més desperta aquest esperit nadalenc del públic? A veure... Bueno, jo potser la que trobo més animada és la Qui és Nadal, no? Però vull dir, com a poder clàssic, a mi m'agrada les Cookie and Bells. Però bueno... Molt bé. Perfecte, moltes gràcies. I aquí qui tenim són familiars dels membres de la banda. Bona tarda. Sí, sóc la mare. La mare, tenim la mare i l'àvia. I l'àvia. I l'àvia. I el net. I el net. Hola. Hola, bona tarda. Escolteu, quin orgull que el net toqui a la banda i poder veure doncs, com dona la benvinguda al Nadal, no? A mi em treu tots els mals, aquest nen. Tots. Quan... Que han estat de fumuda, eh? I, sí o no? Sí, i tant, i tant. I quan veu el net així tocar amb la banda... Oi, corro. S'emociona, no? Sí, el segueixo per tot. Escolti, les cançons que interpreta, les coneix totes? Jo no. Jo sí, eh? Perquè n'estic cansada de sentir-les a casa, ensegem cada dia, cada dia. La mare de sentir que assaja cada dia ja les coneix totes, perquè n'hi ha de clàssiques i n'hi ha també de més modernes, no? Clar. I el net, a veure, el net què hi diu? Quantes hores assages al dia? Bueno, pues depèn de les hores, perquè hi ha coses a fer, no? L'institut, la música, el tennis, hi ha coses a fer. Però si puc, una horeta o almenys mitja horeta si tinc poc temps. I anar tirant. I el cap de setmana, doncs, una mica més. Molt bé. Ara hem vist aquesta convivència de bandes que heu fet aquí a Plaça Catalunya, amb l'Escola de Música Moderna, per donar aquest tret de sortida al Nadal. Això ho havíeu assajat o ha sortit així d'espontani de bonic? No, de fet, ja ho havíem fet alguns altres anys, però no havíem assajat el que és tota la coral amb la Marching junts. Només havíem assajat la Marching junts, però això ja estava preparat, l'espectacle aquest. Molt bé, escolta, i ara per últim, ara abans de començar... Des de l'edat de 7 anys que toca instrument, eh? Des dels 7 anys que toca instrument. Abans? La mare diu que abans. Del 6. La mare que ho ha patit i ho ha gaudit del 6. Potser abans i tot, que remenem instruments a casa. Sí. Escolteu, la música sempre li ha anat de primera. L'André Ri és la seva sombra. Escolteu, i ara per últim, digueu-nos quina és la vostra Nadala preferida que interpreten ells. Ai. A veure, l'àvia, que en triï una. Ai, verges, que totes m'agraden. Nadal impressiona, emociona. No, no, no te'n puc dir cap perquè totes són bones. I el net, quina li agrada més tocar? Jo, si n'hagués de triar una, potser la d'aquí és Nadal, de la Pegatina. I, bueno, aquesta i les altres, però en general aquesta. Molt bé, fantàstic. Doncs ja et deixem que t'uneixis als membres de la banda. Nosaltres ara seguirem aquesta segona part. I tu potser et diria que ets el membre més jove? Bueno, jo sí, sóc el més jove. És el més jove de la banda. I escolta, com et vas decidir entrar a formar part de la banda? Què et va fer decidir? Jo abans, no? Pues estàvem a una escola, jo vi que el vaig emportar, no? I estàvem a una escola de per allà, no? I com que el meu professor de bateria, no? Pues sempre l'he tingut des dels 5 anys
I pues, des de que ell va anar aquí, va venir aquí a Girona, no? Jo vaig voler venir i em van dir: Lluís, vine a la marxa i no sé què, t'ho passaràs molt bé. I la veritat és que sí, m'ho passo molt bé. La veritat és que t'ho passes molt bé. Escolta, i explica'ns quina diferència hi ha, per exemple, si toquessis un altre instrument a casa o tenia el caliu de la gent que us escolta com a banda de música de carrer, que aneu recorrent els carrers i hi ha la gent que us va animant, que va cantant les vostres cançons. Això dona molta energia, no? Sí, molta, molta. Molt bé. Quina és la teva cançó preferida que ens tocareu ara? El Fum, Fum, Fum. Fum, Fum, Fum. Perfecte. Aquí veiem el director que ja dona instruccions per començar. Esteu a punt? Serem ara mateix cap a plaça Independència. Molt bé, doncs som-hi a plaça Independència, que hi haurà... Que aviam si la gent ve cap aquí. Perfecte, doncs som-hi. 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 Col·loqueu-vos a davant. Espera, que un moment, que ja que és allà darrere. El pont de pedra a la nostra esquerra, què et semblen aquestes llums? Molt bé, bé, una mica d'alegria, oi? Una mica d'alegria, eh? I la... Con toda la pandemia que tuvimos, viene bé. Ja tocava tornar a recuperar el Nadal. Una miqueta, sí. Quin serà el teu carrer preferit? Ja n'has vist alguns que diguis, mira, aquestes llums, doncs, realment seran les que m'agradaran més? De moment, el que fa el de Carles Mas, en l'hotel, la bola aquesta, queda xula. Molt bé, perfecte. Escolteu, hola, bona tarda. Com us dieu? Isolta, Bruna i Nadi. Molt bé. Escolta, quina és la vostra Nadala preferida? Aquestes. Aquestes. I la del 25 de desembre, que la coneixeu? Sí, la cantem. A veure, la cantem? Va, una, dos, tres. Fum, fum, fum. Molt bé, doncs amb aquest ritme nadalenc anem descobrint més persones que estan aquí a la Cercavila. Hola, bona tarda. Hola. Com esteu? Bé. Molt bé. Us agraden aquestes llums de Nadal? Sí, són molt maques. Heu vist el moment en què s'ha encès l'arbre allà a la plaça Catalunya? Sí, era molt bonic. I ha sigut
com una sorpresa molt grossa, no? Què heu sentit en aquell moment? Jo alegria. Sí, jo també. Ja teniu la carta als Reis feta? Ja sabeu què demanareu? Sí, jo sí. Jo no. A un mes vista veiem ja gironines que tenen la carta feta i ja comença a haver-hi nervis, per Nadal? Sí. Jo ja estic demanada, però no sé encara no he escrit la carta. Perfecte. Escolta, ara arribarem a la plaça Independència, que ens han dit que hi haurà una xocolatada popular. No hi ha millor manera de començar el Nadal, no? Bueno, sí. Perfecte, doncs moltes gràcies. Aquí recorrent la Rambla de la Llibertat, camí del pont de Sant Agustí, i veiem famílies que fins i tot ara us veiem fa un moment, ballàveu al ritme de la música. I tant, és que aquesta música porta a ballar i aquesta fred, s'ha de fer alguna cosa. Ara sona És Nadal i estic content, una de les cançons que més representa el Nadal contemporani, per dir-ho així. Quina és la teva preferida? La meva preferida, n'hi ha diverses, però aquesta és una d'elles, eh? M'agrada molt, la veritat.
La música, ai, el Nadal ha de ser amb música, no? Sí, el fum-fum-fum no vol faltar, també. I matarem el gall, li agrada molt, en Roger. Hola, Roger. Digues hola. Hola. Escolta, has vingut amb tota la família, amb el papa, amb la mama. Quin moment més xulo, no?, de veure com s'encenen els llums. Sí. T'ha agradat veure que s'encenien els llums? Sí. Sí, falta el germà gran i prou, eh? Falta el germà, molt bé. I ara escoltarem el pare a veure què hi diu. Hola, pare. Hola, què tal? Escolta, què et semblen aquestes llums d'aquest any? A mi m'agraden molt les llums de Nadal i és maco. El dia de l'encesa, sí, m'agrada. És com romàntic. I quan posareu l'arbre de Nadal i el pessebre? La setmana que ve ja, perquè si no, no pot arribar el tió sense el pessebre, esclar. D'aquí una setmaneta. Perfecte, molt bé, doncs us deixem. Moltíssimes gràcies. Doncs ja ho veieu, aquí a la Rambla de la Llibertat s'estan respirant moments d'eufòria. Hola, bona tarda. Bona tarda. Per què heu vingut a veure els llums de Nadal? Perquè tinc el petit a la colla que toca la caixa. Té el petit a la banda. Escolta, quantes hores assaja el dia? Doncs, toc a Baixa Girona. Venim de l'Estartit, les classes de música, un cop a la setmana. Veniu de l'Estartit expressament aquí a Girona, eh? Sí. Molt bé, escolta, doncs moltíssimes gràcies. No? Sí. Sí! I escolteu, us agrada aquest carrer, com està il·luminat? Sí, sí, és molt xulo. I heu vist el moment de l'arbre, no? Quan han il·luminat l'arbre? Sí, és molt guai. És molt xulo. Què heu sentit en aquell moment? Nervis? Sí. Nervis, i tu? També molts. També molts nervis. Escolteu, ara sabeu que arribarem a la plaça Independència, que hi haurà una xocolatada. Fa il·lusió la xocolatada o què? A mi no m'agrada gaire, però... Però bueno, l'ocasió és igual, no? Sí. També una mica? Sí. Molt bé, doncs moltes gràcies. Doncs anem seguint aquesta cercavila que està a punt d'arribar al final.
tarda. Bona tarda, estem a punt d'arribar a plaça Independència. Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Hem vingut aquí a veure l'encesa de llums, eh? Sí, i tant, d'aquí amb les dues netes. I diverses generacions, eh, veig, les netes. L'àvia, la besàvia. L'àvia i la besàvia. Vostè és la besàvia. La besàvia. Molt bé. I com han canviat els llums al llarg d'aquests anys, des que vostè, quan era petita, els veia? Bueno, jo els recordo fantàsticament bé, eh? Molt bé. I tant, sempre m'han agradat molt a mi, eh? I ara la ciutat té més llums que abans, o com la recorda vostè quan era petita? Fa 79 anys que he viscut a Santa Clara. Imagina't si els veig sempre... Diu si hi ha més llums o menys. Menys. Ara més, de llum. Ara més, ara la ciutat fa goig, no? I tant, sí, molt més. Molt bé, i hem vingut a compartir aquest moment tan especial amb la besneta, eh? Clar. Molt bé. Escolta, doncs ara anem a la xocolatada, eh? Que hi haurà d'aquí pocs minuts. Moltes gràcies. Bueno, i aquí ara estem creuant el pont. Bona tarda. Bona tarda. Aquí estem veient una mica les il·luminacions de tots els ponts del riu Unyà, eh? Què els hi semblen? Bé, fantàstic. Sí? Molt, sí, sí, és molt bonic. L'any passat va ser una mica unes festes passades per aigua per la pandèmia, sí. Però aquest any ja retrobaran amb la família a la taula de Nadal? Si podem, sí. Esperem que les condicions, pues, realment siguin les bones per poder-nos trobar. Aquesta és la intenció. Aquesta és la intenció, molt bé. Doncs ja hem vingut amb els més petits de la casa. Bona tarda. Bones. Dius, home. Que heu cantat Nadales? Sí? Molt bé, ja es comença doncs a respirar aquest ambient nadalenc. Ara ens dirigim cap a la plaça Independència. Molt bé, doncs moltes gràcies. Hola, bona tarda a tots. Hola. Hola. Què us semblen aquestes llums d'aquest any? Molt guai. Són molt boniques. Molt guais. Us agraden els ponts o què? Sí. Les llums dels ponts, sí? Sí. Sí. Molt bé, ara anireu a menjar xocolata desfeta. Sí. Ah, ja m'ho pensava. Molt bé, doncs fins ara, gràcies. Adéu.
Doncs ara hem arribat aquí a plaça Independència, el destí final d'aquesta cercavila, que ens ha portat des de la travessia de la Creu al carrer Migdia fins aquí i hem vist l'encesa de llums de Nadal. I som amb un grup de nenes que estan aquí començant a mirar ja figuretes del pessebre, no? Sí. Sí. Com us agraden aquestes llums? Com veieu aquest mercat de Nadal? Superdivertit. Sí, sembla que estiguem, de fet, en un país on hagi de caure neu, no? També amb aquesta decoració tan maca. És com si ens marquessin el camí per arribar a algun lloc. Vale, com si fos una mica, haguéssim d'anar a seguir aquest camí que ens portés potser al Nadal, eh? Sí. Escolteu, ja heu fet el pessebre i l'arbre? No, l'arbre no, però el pessebre estic a punt. Ja esteu a punt de fer-lo. I on el poseu, el pessebre? En un moble que tinc a casa. Molt bé. Jo el poso en un moble que me va fer el papa perquè tinc una germana petita i el pot tirar. Molt bé, doncs ara acabarem de mirar aquestes figuretes, a veure si hi ha algun pastoret que falta. I no us perdeu la xocolatada, que és cap allà, sí, hi haurà gent. Xocolata desfeta per tots. Hi ha molta gent. Moltes gràcies. A tu, adéu. Hola, bona tarda. Hola. Com estàs? Bé. Escolta, què et semblen aquestes llums de Nadal tan xules que hi ha aquest any? Molt bé, i la mare ara heu vingut aquí a fer una volta per aquí al Mercat de Nadal, eh? Exacte, sí. Molt bé, que hi veniu cada any aquí al Mercat de Nadal? Normalment sí, si podem, sí, i tant. Què és el que hi veniu a buscar aquí al Mercat? Bueno, una mica de tot, realment, no? És el que toca, fer la volteta, mirar a veure quines cosetes hi ha i fer festa, no? Que és el que s'ha de fer i participar-hi. Molt bé, doncs gairebé que ens podem dir bon Nadal, ja? Molt bé, doncs fins ara, moltes gràcies. Doncs aquestes nenes, que ara volen tornar a sortir a la tele, podríem dir, estan aquí mirant figuretes del pessebre, eh? Què busqueu? El caganer. El caganer. Ah, i voleu el caganer d'algun famós o un caganer normal de tota la vida? No ho sé. Esteu mirant a veure quines opcions hi ha, eh? Sí. Ja teniu el pessebre a punt o encara no? Encara no, però ja falta poquet, no? Sí. Molt bé, doncs us deixem aquí acabant de mirar aquestes figuretes, a veure si trobeu aquest caganer i no us perdeu la xocolatada, eh? Fins ara, adéu! Hola, bona tarda! Hola! Com esteu? Esteu aquí fent una volteta pel Mercat de Nadal, eh? Sí, sí, sí. I veniu cada any aquí al mercat? Sí, sí, cada any venim. Sí? Cada any veniu a buscar alguna figureta del pessebre, molsa, sí. O què és? Anem a mirar una mica totes les botigues, però sí. I una mica aquest ambient nadalenc que respira aquí a la plaça, sí. Independència, que sí. Sembla que siguem en un país austríac, també podríem dir. Sí, ja tocava. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Merci. ¿Qué?
No. Anem a veure xocolata. Doncs ja ho veieu des d'aquí, des de plaça Independència, amb aquestes Nadales de fons i la ciutat ja engalanada, comença el compte enrere. El compte enrere per aquest Nadal tan especial d'en Regusta retorna a la normalitat. I aquí tothom està molt eufòric, molt content i amb moltes ganes que arribi el Nadal.